Agraeixo a l'auditori que ens deixi presentar avui aquest concert tan especial. Molt especial perquè podrem escoltar l'obra guanyadora del Premi Internacional de Composició Joan Guinjoan i molt especial perquè podrem escoltar també les obres que clouen l'educació dels estudiants de composició que es graduen aquest any. Per lliurar el 17è Premi Internacional de Composició Joan Guinjoan, les dues o persones i institucions que ho fan possible. És a dir, d'una banda tenim el François Guinjoan, el fill del compositor, que després ens ha deixat unes paraules, i per una altra, en Miquel Molins, que és el president de la Fundació Banc Sabadell, gràcies a la qual any rere any podem premiar aquests joves compositors que presenten les seves obres al concurs. Aquests 5 membres del jurat han atorgat el Premi Internacional de Composició d'aquest any en Guillem Góngora. Moltes gràcies a l'ESMUC i a la Fundació Banc Sabadell per fer possible aquest premi i contribuir a la creació musical d'avui dia. És un honor per nosaltres, per l'ESMUC, que un dels nostres graduats hagi obtingut aquest premi. Jo també voldria agrair, com no pot ser menys, tant a l'ESMUC com a la Fundació Banc de Sabadell, diguem-ne, aquesta aventura i el fet que hagin donat el nom del premi també el nom del meu pare, cosa que ja fa anys, que m'omple de molta satisfacció, molt d'orgull. Felicitats a tots els concursants, a tots els que hi han participat. Gràcies, l'agraïment a l'ESMUC i l'agraïment al jurat i a François Guinjoan per, en definitiva, continuar també ell, diguem-ne, succeint a Joan Guinjoan. També voldria un record, i és un record a Joan Guinjoan. És el primer any que no hi és, i en aquest sentit jo crec que ell és el que dona nom a aquest premi i el que fa, en primer lloc, aquest premi sigui el que és i que tingui la importància que té.